Hola, us dono la benvinguda en aquest nou vídeo en el qual parlarem de filosofia o d'història de la filosofia, d'història del pensament humà i viatjarem a una època coneguda pel seu esplendor cultural, artístic, que és el Renaixement, tot i que ens centrarem, com dèiem, en aquest pensament humà, en aquesta mentalitat i en aquest canvi de paradigma que significarà el fet de col·locar l'ésser humà, l'home, al centre de l'univers, al centre del món. Veurem què significa això, què va significar i què ha significat fins als nostres dies. Som-hi! Endavant! Al final de l'edat mitjana, a les grans ciutats europees, i especialment en aquest cas al nord d'Itàlia, s'ha desenvolupat un comerç i aquella economia d'intercanvi o de subsistència característica de l'edat mitjana ha passat a una economia de mercat, una economia monetària, fins i tot amb una banca, que això el que afavoreix és que ja les necessitats bàsiques puguin estar una mica més cobertes i apareix aquesta nova classe a les ciutats, als burgs, la burgesia, que al tenir més cobertes algunes necessitats potser deixa anar ja més la imaginació en altres afers i fins i tot diria jo que a part de la imaginació fa córrer una mica la ingenuïtat, si es pot dir. Llavors, el Renaixement, com dèiem, és una època que és coneguda en tots els aspectes artístics, culturals, és una època d'esplendor i així va ser-ho certament, però ens voldríem centrar aquí en aquesta mentalitat nova, aquest nou pensament, aquest pensament humà. Dins aquest context que dèiem, a Florència, la Florència dels Mèdici, hi neix i desenvolupa el seu pensament un autor que és Giovanni Pico della Mirandola, que es considera, podríem dir que si agafem terminologia més dels manifestos artístics del segle XX, doncs podríem dir que és el creador del manifest renaixentista, no? Que és l'obra sobre la dignitat de l'home, que el que proposa aquí Giovanni Pico della Mirandola és una nova visió, una visió renovadora, en què l'ésser humà ja és lliure de triar el seu destí i el posa al centre, no? Així com, diguem que l'iguala una mica aquest fins ara ser superior o aquest ser perfecte, intel·ligent, que el guiava en aquest teocentrisme medieval i passaríem a aquest androcentrisme, l'home al centre. Aquest manifest, per què dic que és un manifest? Perquè al final és una declaració d'intencions d'aquesta nova època que comença amb aquest home o aquest ésser humà optimista, orgullós, ple d'autoconfiança, diguem, que té una mica de contrast amb aquesta vida activa, aquesta vida enèrgica de l'home, i té una mica de contrast amb aquella vida més, per dir-ho d'alguna manera, més prudent, més contemplativa, més penitent, fins i tot, del període anterior. Clar, el Pico della Mirandola l'exalta, aquesta vida activa, i a l'home li dona aquesta capacitat de ser especial, de ser, diguem-ne, per sobre de les altres espècies, per sobre fins i tot pràcticament de la natura, igualant-lo quasi amb Déu, perquè és un creador. A partir d'ara l'home, diguem que és lliure de crear el seu destí. És el que avui en diríem, a partir d'ara serà el creador de continguts, no? Del destí, del seu destí. I llavors, aquesta nova mentalitat crea un canvi de paradigma també en tots els aspectes de la humanitat, com veurem, tant amb la vida social, cultural, la vida amb la ciència, amb la religió, òbviament, amb l'economia, amb la política, i això ho anirem desgranant una mica per sobre i veurem quines conseqüències ha tingut fins als nostres dies. Hi ha aquest moviment, a partir d'aquestes tesis, que es diu humanisme, que és aquesta recuperació de l'humanisme clàssic, que anirà posant a l'home, com dèiem, un cop més al centre
i aquesta duració del geni humà, perquè aquí el que es valora més és la virtut que no pas el coneixement, no? Llavors, aquesta famosa frase que hem sentit, no? L'home del Renaixement, no? És algú que toca molts pals o algú que domina moltes disciplines. El mateix Giovanni Pico della Mirandola, per exemple, també dominava o estava interessat en llengües, en astronomia, en religió, en filosofia, òbviament, i podríem dir que era també un exemple, no?, d'aquests homes del Renaixement. Després aquest moviment humanístic o humanista, podríem dir que el seu gran representant seria Erasme de Rotterdam, no?, que a part de donar-li nom als famosos Erasmus, doncs diguem que és un dels impulsors de tot aquest moviment. I el que pretén aquest antropocentrisme davant del que dèiem, el teocentrisme medieval, clar, amb aquesta actitud de raó, no? O sigui, la veritat i la justícia s'han d'aconseguir a partir de la raó humana, a partir d'ara. Llavors, aquí es crea una nova interpretació també de la religió cristiana que anirà desenvolupant amb el protestantisme. No ens entretindrem aquí amb el protestantisme ni amb la reforma protestant, però sí que podem destacar que la figura de Martí Luter com aquesta nova visió també lligada un altre cop amb que l'home té capacitat de controlar el seu destí. Per tant, l'home és capaç per ell mateix de ser el seu propi sacerdot. L'home és capaç d'interpretar la Bíblia per ell mateix. No necessita tants intermediaris. Per tant, no estem parlant d'un moviment antireligiós, però sí que és veritat que hi ha una nova concepció, una nova visió religiosa. D'aquesta manera es comencen a traduir també, després més endavant veurem també la importància de la impremta per a aquesta difusió de l'humanisme i de les traduccions de la Bíblia en el que s'anomenava llavors en les llengües vulgars, que no eren el llatí, i aquesta difusió de l'humanisme doncs, en l'alemany, en el cas de Luter, però fins i tot doncs, amb el català. Aquesta nova mentalitat del món que es va allunyant, diguem, de la teologia, la ciència empírica, després veurem el concepte aquest de l'empirisme, diguem, i aquest coneixement per entendre i dominar el nostre entorn. Dominar, jo crec que també és una de les paraules claus. I com dèiem, en tots els aspectes de la societat, inclosa la política, l'ésser humà es convertirà en aquest poderós gestió de les decisions, encertades o no, les decisions, que faran evolucionar aquest despertar humanista fins als nostres dies, projectant també, ja veurem que algunes ombres. I en el cas de la política, neix el que anomenaríem el nou pensament, bueno, la filosofia política moderna, diguem, que neix en aquesta època d'una figura que és clau i que s'ha de destacar, que és Nicolau Maquiavello, que dintre les dues tendències que hi haurien, que seria la idealista o la realista, és un dels grans exponents del realisme polític, no? El realisme polític doncs, consisteix a substituir la imaginació d'imaginar-nos aquest món ideal i aquest món del bé i en posar-lo més real, no? Més pragmàtic, que són les relacions humanes, també una mica amb el concepte, si abans a l'inici de l'edat mitjana el concepte aquest agustinià del creure per entendre, aquí el concepte humanista més aviat seria entendre per actuar, no? Que dèiem abans d'aquesta llibertat de l'home. Doncs aquí el mateix, aquestes relacions humanes en política, primer de tot entendre la situació i després actuar. I va una mica lligat amb la famosa frase, que no és seva, però sempre se li atribueix aquesta del fi justifica els mitjans, que podríem dir que l'important aquí és la finalitat, no? S'ha de ser pragmàtic i l'important és que les coses rutllin, funcionin, ja veurem després com ens ho fem i potser el bé o la recerca de la veritat o aquest coneixement no és tan important com l'objectiu. Mira, us cito un text amb aquesta lògica del conèixer per actuar, no? Del Príncep de Maquiavel, que és la seva obra més coneguda, amb la qual assessora, o és un consell reial, un consell per a un monarca, per a un príncep, per a un governant, que diu: essent la meva intenció escriure alguna cosa útil a qui l'entengui, m'ha semblat més convenient cercar la veritat efectiva de la cosa que la seva imaginació. I n'hi ha molts
que s'han imaginat repúbliques i principats que mai ningú no ha vist, ni sabut que fossin de debò, perquè és tanta la distància entre com es viu i com s'hauria de viure, que qui deixa allò que es fa per allò que s'hauria de fer, ensenya més aviat la seva ruïna que la seva salvació. Per tant, aquí el tema és que la problemàtica política del Renaixement, clar, també s'ha de justificar aquests sistemes monàrquics, no?, que dèiem de la distància entre l'Església i l'Estat i el poder, cada vegada més poderosos, cada vegada més absolutistes, cada vegada concentrant més poder. I llavors, Maquiavel, amb aquests consells del príncep, amb aquest pragmatisme polític per consolidar i fer créixer aquest poder, el que ha d'aconseguir, al final l'objectiu, no, que dèiem, és evitar els conflictes, estabilitat, que tot rulli. No? Llavors el que ha d'aconseguir és fer veure a tots els agents socials, al poble, a tots els estaments, als governants, que és bo per tothom que existeixi aquest model. Què passa? Que per fer-ho, clar, al final el que es tracta aquí és de satisfer desitjos i interessos particulars per evitar aquesta confrontació. I el príncep ha de ser capaç de fer veure al poble i a tots els estaments que és millor mantenir-lo en el poder que enderrocar-lo. Tot això és aquest pragmatisme, aquest realisme polític, no? Aquest joc de trons polític, aquest aquest adjectiu que heu sentit també, no? Maquiavèlic, no? Saber-se moure en aquest taulell és el que Maquiavel anomena la virtut, que parlàvem abans, no? De la importància de la virtut enfront del coneixement, no? La virtut és actuar amb l'eficàcia i aquí l'èxit, o sigui, l'objectiu final és l'únic criteri, diguem. Però alhora, aquesta virtut no és ingenu, Maquiavel, i proposa un altre concepte que és la fortuna. I la fortuna vindria a ser aquest marge d'imprevisibilitat o d'irracionalitat humana que pot haver-hi. Per tant, qui gestiona millor aquesta virtut amb aquesta fortuna serà el millor governant, el que millor gestionarà i el que millor farà funcionar tot aquest estatus, no? Llavors, la intel·ligència del joc polític de Maquiavel, aquí nega, el que passa és que s'oblida, no?, d'aquesta tota bondat o humanitat, diguem-ne, com aquesta justícia i bondadosa, diguem, perquè, bé, al final, si el teu objectiu és aquest, una de les reflexions és si actualment hem superat encara aquest estadi. Jo diria que encara estem, o s'està seguint molt les tesis encara de Maquiavel actualment en política i en molts altres aspectes de la humanitat. Un altre dels aspectes, recordeu que hem parlat de l'economia, hem parlat de religió, hem parlat del pensament, de la nova mentalitat en general, no hem parlat de cultura, no hem parlat d'art, perquè el Renaixement dona per moltíssims vídeos només amb història de l'art, però també aquí es desenvolupa un nou concepte que és, ja ve del final de l'edat mitjana, que és la ciència. Aquí hi ha una revolució científica que serà conseqüència de tot aquest humanisme, de tot aquest despertar renaixentista, que va bastant lligada, com dèiem, no?, a tots aquests canvis socials i econòmics. Aquesta distància entre aquesta nova relació, més que distància, entre Déu i l'ésser humà, també porten aquesta nova ciència que certament aporta més benestar a la humanitat, sobretot a l'ésser humà occidental. Però alhora, aquesta nova mentalitat que dèiem abans, creadora, activa, aquesta emprenedoria de l'ésser humà, clar, realitza o sigui, hi ha una nova valoració de la natura, no? Una nova relació amb la natura i amb el seu entorn que obre una transformació al servei dels humans, és a dir, al servei. Això està molt bé remarcar-ho, no? L'ésser humà es posa tot el seu entorn al seu servei. I potser també, si la condició humana passa a ser qui lidera el destí ara, aquesta llibertat de l'home, si l'home se li dona aquesta llibertat, a l'ésser humà se li dona aquesta llibertat, la condició humana
Som humans per bé i som humans per mal, també. Llavors aquí, des d'aquesta revolució científica, veurem com comença una nova etapa que jo crec que ha arribat fins als nostres dies, en què potser també hem provocat bastant la nostra autodestrucció, si més no, del nostre planeta i hem fomentat també algunes de les desigualtats en les quals ens trobem avui en dia. L'anomenada ciència moderna, aquesta ciència moderna, al final, mira, consisteix, us ho llegeixo, és una activitat racional que consisteix, fins ara no era així, no? És formular hipòtesis, deduir conseqüències, dissenyar experiments i observacions i, finalment, formular matemàticament les conclusions en una activitat experimental. Aquí es tracta d'investigar la natura amb els sentits i qualsevol investigació de fenòmens naturals s'ha de basar en observació i experiència. Tornem una mica a l'entendre per actuar i és el que coneixem com el mètode empíric. En aquest context apareixeran una sèrie d'invents, una sèrie de descobriments que certament sí que faran evolucionar i sí que pegaran un benestar a l'ésser humà, però veurem com també aportaran altres coses, no? Aquesta cosa de ficar-se a la natura i ficar-se a l'entorn al servei de l'home. Per exemple, destaquem alguns, però per exemple, la brúixola és un invent que, clar, que va facilitar molt la navegació i aquí va començar tota l'època coneguda dels descobriments dels oceans, que van portar també a conquestes, diguem, més enllà d'Europa. La pólvora, tot i que la pólvora ja existia, però la pólvora i les noves armes van propiciar també que els europeus fossin molt superiors militarment a Àsia o a les tribus americanes. La impremta, que n'hem parlat abans, la impremta va ser com l'internet de l'època, perquè va provocar aquesta expansió, aquesta difusió, més ben dit, de l'humanisme i el que dèiem, no? D'aquesta nova religiositat i clar, van treure-li, podríem dir, a l'Església aquest monopoli de transmissió de coneixement que tenia, no? Recordeu aquelles traduccions de l'edat mitjana, de la filosofia grega, a través dels àrabs, els monestirs, de les universitats, però ara aquest cop la impremta cada vegada més podia fer córrer aquestes idees. I per últim, un altre invent molt destacable podria ser el telescopi, perquè el telescopi, com veurem ara, va revolucionar l'astronomia i, diguem, tota la concepció que teníem del cosmos i de l'univers i diguem-ne, d'aquesta concepció nova coperniquiana que hi haurà, d'aquesta visió geocèntrica, geocèntrica, enfront una nova visió heliocèntrica, on el Sol estava al mig. Nicolau Copèrnic fa aquesta proposta sobre les revolucions de les esferes i suposa una mica l'antiga visió, diguem, medieval. Kepler, també, Kepler utilitzant la deducció matemàtica arriba a la conclusió que les òrbites dels planetes no són circulars, sinó que són el·líptiques. És que això és una revolució total. Aquí es descobreixen una sèrie de conceptes que ho desmunten tot, no? Per això us deia a l'inici que ens trobem davant d'un canvi de paradigma, quan l'home es situa al centre i comença a guiar el destí i actuar. Aquí, diguem-ne que contigo empezó todo, una mica. Llavors, finalment hi ha Galileu Galilei, que també ens sonarà una mica, que supera la distinció aquella antiga aristotèlica de que hi havia el món sublunar i el món supralunar, i gràcies a totes aquestes observacions amb el telescopi, demostrant que a la Lluna hi ha irregularitats i que no és una esfera perfecta, que el Sol tampoc és una esfera perfecta, que Júpiter hi descobreix que hi ha més satèl·lits que giren al seu voltant, doncs se n'adona també o intenta provar que no tots els planetes donen la volta a la Terra. Per tant, la Terra, aquest geocentrisme de la Terra, diguem que vola pels aires també.
tots aquests descobriments aniran a parar fins a Isaac Newton, i ja més cap a la il·lustració, ja diguem que seria tota aquesta revolució científica que dèiem. Clar, en el camp científic hem vist, igual com tots els altres camps que hem parlat, no? De filosofia, hem parlat d'economia, política, cultura, religió, ciència. És veritat que aquesta nova mentalitat renaixentista, clar, porta a aquella llibertat de l'home, però com a element central al convertir-lo en aquesta espècie de senyor, d'amo, de centre, de màster de l'universo, com aquella sèrie de dibuixos, no? Els màsters de l'universo. Yo tengo el poder. Doncs clar, aquest moviment humanista, aquesta revolució, sí que ha donat millores, però el fet de posar com a centre ens dona la condició humana li dona aquesta arbitrarietat d'evolucionar, no? Com a humanitat. I aquesta evolució derivada d'aquesta emprenedoria humana i de tots aquests avenços també van en paral·lel d'altres coses que la condició humana també aporta, com per exemple la brutal conquesta d'Amèrica, o les guerres sagnants, de les guerres més sagnants de la història de religió a Europa, que bé, sempre es parla, no, d'aquesta foscor, d'aquesta brutalitat i violència de l'edat mitjana, però a l'edat moderna compta, perquè més, bueno, tot el tema de la crema de bruixes, de la màgia, les supersticions, bueno, tema a part per un altre vídeo, després l'evolució d'aquest capitalisme salvatge, que jo més aviat també diria androcentrisme salvatge, que ha provocat també aquestes desigualtats entre primer i tercer món, no? I bé, aquesta reflexió del món contemporani, doncs avui en dia també hi ha, bueno, avui en dia ja fa temps i dècades, però aquests moviments ecologistes, el tema del canvi climàtic, tot això és també conseqüència directa d'aquesta llibertat de l'home, no? I d'aquest creure's diferent o creure's per sobre de la natura i quasi bé de Déu, no? En aquell moment entenent Déu com a ordre, diguem, i perfecció o motor del cosmos, I també, per exemple, les lluites als animalistes o el veganisme, també, no? Que també al final tot això és conseqüència en part del renaixement o de l'humanisme o de la revolució científica. Per tant, aquesta reflexió final que us faig és perquè també està molt bé veure que a totes les èpoques hi ha llums i hi ha ombres, no? I de totes n'hem d'extreure més aviat les llums, no? Del Renaixement us asseguro que podem treure'n coses meravelloses, culturalment, artísticament, filosòficament, en tots els aspectes, però sí que és veritat que hem de fer aquesta reflexió en el moment en què la condició humana va estar al centre per guiar el seu propi destí, doncs bé, és humana per bé i humana per no tan bé. Doncs res, com us deia, que de llums i ombres, de Solanes i d'Obagues n'hi ha a l'Atenes de l'Acadèmia de Plató, n'hi havia a la Universitat de París a l'edat mitjana i n'hi havia a la Florència dels Mèdici dels segles XV i XVI. En qualsevol cas, si us ha agradat aquest vídeo, doncs bé, si podeu donar una mica de suport o si us podeu subscriure al canal i veure altres vídeos, i ens veiem a la propera amb més històries de cultura, filosofia, d'història, de literatura, de llengua, de còmics, de cinema, del que sigui. En qualsevol cas, tot és qüestió de cultura. Moltes gràcies!